Vaig a fer unes observacions, que avui hi ha una nit molt estrellada. Mira, aquestes estrelles són increïbles. Sembla que puc tocar-les amb la mà. Quina meravella de nit. Vaig a intentar veure les Plèiades, que és un cúmul molt curiós. Oh, mira una estrella fugaç i també un satèl·lit artificial. Quina passada de nit! Vaig a mirar la nebulosa d'Orió. Oh, la nebulosa d'Orió, que immensa és! I aquí a la Via Làctia, aquesta sí que és immensa. Bé, per aquesta nit ja n'hi ha prou, que fa fred. Vaig cap a casa.